El mètode cangur es basa en agafar el nadó i posar-lo pell en pell amb la mare o el pare, i és una de les mesures que inclouen dintre de la humanització de les unitats neonatals. Sí que aconsellem que es faci les majors hores possibles perquè és quan més beneficis proporciona tant al nadó com a vincle familiar, i també ajudem a fer un empoderament en les famílies a l'hora de fer els cuidatges. Té múltiples beneficis. Hem vist que en pell els nadons regulen millor la temperatura, afavoreix també el vincle de la mare i el pare amb el nadó, i en el cas de la mare també afavoreix la producció de llet materna. Hem vist que si la mare s'extreu llet després de fer el mètode cangur, la producció de llet és major. El benefici també és molt més gran en els nadons prematurs i hem vist que tenen millor maduració neurològica o millor creixement, i a nivell cardiorrespiratori també els estabilitzen, la freqüència cardíaca els hi baixa i a nivell respiratori produeixen menys apnees, que són les pauses respiratòries, i hem vist que quan estan amb la mare o el pare realitzen menys. A nivell general podem dir que el mètode cangur en els prematurs disminueix totes les complicacions tant secundàries de la prematuritat com el propi ingrés que tenen, que sol ser molt llarg. A més, quan realitzen mètode cangur amb la mare, la protecció que oferim és encara molt major perquè tornen a sentir una miqueta el que tenien dintre el ventre, tornen a sentir la mateixa veu, el mateix cor, senten la mateixa olor, llavors tot això els proporciona més beneficis encara.